La Festa de la Reparació té com a objectiu donar a la ciutadania les eines necessàries per entendre i conèixer els petits electrodomèstics, mòbils i tauletes. Intentar empoderar la ciutadania amb coneixements perquè ells mateixos puguin reparar els seus aparells d'ús quotidià. Vamos a aprender un poquitín cuál puede ser el uso correcto de los teléfonos, con qué tipo de cargadores cargarle para que la batería dure más, qué tipo de destornilladores necesitamos para abrir un teléfono y poder cambiarle la batería. Muchas veces lo que nos faltan son nociones de saber encontrar la pieza que falla o la típica avería de algún electrodoméstico o cacharro para empoderarnos y poder arreglarlo. Entonces, con pequeñas orientaciones y herramientas que demos en este taller, el usuario podrà adentrarse en el mundo de la pequeña reparación. Per què hem decidit venir en aquest espai? Doncs perquè tenim a la nostra disposició tota una sèrie d'eines i d'impressores 3D que ens poden ajudar a reparar aquests aparells. L'Ateneu de Fabricació de la Fàbrica del Sol és un espai on ensenyem fabricació digital, és a dir, ensenyem a la gent a fer, a dibuixar i a imprimir en 3D. Llavors estem oberts a tota la ciutadania. Som un espai que estem especialitzats en medi ambient i sostenibilitat, per tant fem impressió digital sostenible i bé, ensenyem a tothom, jo crec que convidaria la gent a venir a que li expliquem i entre altres coses el que fem també és poder imprimir aquelles parts, aquells components que a vegades ens trenquen, d'electrodomèstics, de mobles, del que sigui, per poder reparar-los després.